ara tenim un context molt bo, que és aquest nou campus té una imatge externa molt bona. Per tant, una ràdio universitària que sigui eina de comunicació interna, però alhora eina de treball, en la qual també es pugui fer d'alguna manera estudis, experimentar programacions, provar coses diverses, doncs realment ens pot donar una projecció molt interessant. Llavors, això ho hem de veure com una eina de projecció externa, però també de comunicació interna. De projecció externa ja tenim diverses coses en aquesta línia, no? Tenim un conveni amb Catalunya Ràdio que hem d'activar i de potenciar en quant a recursos que ells ens donin, possibilitats, etc, de col·laboració. Tenim altres convenis que estem negociant de l'Escola Superior de Música, que també ens facilitarà continguts lliures de drets. Estem tancant, ara mateix, la possibilitat de treballar en xarxa amb diverses emissores universitàries de l'estat espanyol. Vull dir que hi ha moltes opcions encara per experimentar, per provar i per veure, no? I també a mi m'agradaria que d'alguna manera provéssim nous formats, en el sentit, alguns ja ho fan, no? Vull dir, hi ha programes que ja no són prou convencionals, però també el podcasting no necessàriament vol dir que és un programa d'una hora i mitja de magazine habitual i tradicional. I té cabuda a dintre de la nostra programació, però també podem tenir un podcast de veu, una persona que simplement fa una reflexió d'un minut cada dia. O sigui, hi ha 1000 possibilitats, 1000 opcions que hauríem de provar i que crec que anirem trobant en els pròxims anys.